Fa un segle i mig que la Societat Cultural i Recreativa de Tortellà és el motor principal de l'activitat social del municipi i des d'aquest diumenge fa un pas més per dotar-lo de propostes culturals. El poble ha inaugurat la nova Sala Galliner, un espai polivalent que s'obre després de 2 anys de reformes i on es planteja fer-hi qualsevol tipus d'esdeveniments. Des de que s'hi pugui fer una obra de teatre, una exposició, tallers, reunions per les entitats, o sigui, la polivalència, però sempre que hi hagi un nexe cultural. Si no fos pel casino, tindríem un dèficit, no? El casino realment és un punt neuràlgic dels fets culturals, dels fets festius, les qüestions socials, és un punt de trobada, és allà on te comença tot, és on es troba la gent, és on bàsicament celebrem moltes de les coses que fem al poble, per tant és una peça imprescindible pel poble. La primera exposició que acull la Sala Polivalent és una mostra dels 150 anys d'història del mateix casino, a través de les diferents activitats i fotografies que marquen el pas del temps i de l'entreteniment d'aquest espai. Prop d'una 70ena de persones van assistir a la seva inauguració.